Hem creat una marca que és exclusiva pel mercat espanyol i es diu Citro. Llancem un producte amb un tipus de gas més finet, més primet, amb una bombolla molt delicada i li hem dit burbuja d'aguja. I aquesta xocolatina el que fa és que vivim una experiència a través de la realitat augmentada. Et descarregues una app, que és gratuïta, i mitjançant una xocolatina, que n'hi ha tres models, tres històries per viure, a través d'aquesta app, amb un mòbil, amb un iPad que tothom en té, pues, enfocant aquesta xocolatina, el pastís, pots viure l'experiència màgica. Esto es una gama nueva que hemos sacado de aperitivos, pensando un poco en la salud de nuestros consumidores. Entonces llevan 40% menos grasa que la patata tradicional. Están hechos de verduras y de kale. Kale es una col rizada que está muy de moda ahora mismo porque tiene más hierro que la ternera, más calcio que la leche. Estas de aquí son harina de quinoa. Quinoa sabéis que es una, lo que llaman una supercomida, es una superproteína. La gama Innova es para tratar de apropar un producte amb una qualitat i uns beneficis nutricionals per al consumidor i que no pugui renunciar del que és menjar dolç. En algunes referències hem inclòs en la fórmula l'alga clorela, una alga d'aigua dolça japonesa, i el que fa és aportar uns beneficis nutricionals molt positius per al producte, com és un aport extra de proteïnes i de vitamines. I el més important de tot és que no afecten el sabor. És un pas una mica més atrevit, que és fabricar o presentar al consumidor productes de xarcuteria tradicional, però sense l'utilització de carn. Com fer un xorís amb gust de xorís és el nostre. Per tant, utilitzem l'especiat, l'experiència d'especiat, introduint en una base que és totalment diferent, que és en base clara d'ou. Estarà al mercat tant punt s'acabi l'alimentària. Veurem la reacció dels clients i veurem en quants llocs ho vam col·locar. Esto es una novedad, en el mercado no existe nada de esto y lo estamos presentando aquí. Lo que hemos traído han sido unos lollipops y unas piruletas de paté de perdiz con naranja y de foie con frambuesa.